A 100 directe des de la plaça de la Vila. Atenció, perquè tenim ja segons col·locats del 4 de 8 amb l'agulla dels Castellers de Vilafranca per tancar aquesta actuació, aquesta coneguda com a tripleta vilafranquina, perquè van ser ells els primers en fer-la amb aquesta dos castells de 9, el 3 i el 4, amb el 5 de 8, se'ls considerava la tripleta, que és la que es feia habitualment, i els verds doncs, venien a incorporar el 4 de 8 amb l'agulla, coneguda com la tripleta vilafranquina, una tripleta vilafranquina que enguany els verds han fet a Barcelona, a Sants, que també els hi han vist fer a Tarragona, al Palau de la Seu, també l'hem vist fer-la a Altafulla, la Diada de les Cultures, també l'han fet aquí a Cal Figuerot. Per tant, ja una tripleta que hem vist fer-la molt aquesta temporada. Donen per bo el 4-8 amb l'agulla a la primera, 7 de descarregats aquesta temporada dels Castellers de Vilafranca. Ja hem anat comentant aquí a les Fires, a la Fira Sants Entitats a Barcelona, a Olesa de Montserrat, dos cops a Tarragona, a Sant Pere al Serrallo i al Pla de la Seu, a Altafulla i aquí a Vilafranca, Cal Figuerot. Els quins que s'incorporaran, comença a pujar el segon del Pilar, aquest 4 amb l'agulla, que abans hem vist la mateixa configuració de tronc dalt del folre i ara els veiem sobre la pinya amb l'agulla incorporada. Segon del Pilar col·locat, els 15 esperant l'ordre per la entrada ja dels dosos, una mica com el 4, aquesta regna una mica més baixeta amb aquest casteller que queda més petit, però que veiem, aguanta bé, no centra, una regla descarregada aquí. Cal dir un pis aquí també, molt jovenet, hi ha castelleres que han baixat de pis, molt joves en aquest 4, que debutaran demà en el 4 de nou amb l'agulla. Entra ja la cassoleta, l'aixecadora, comença a pujar la quart del Pilar, cassoleta col·locada, enxaneta ja fent els tres cops de peu, carrega el 4 de 8, ara tot just arriba, carrega el que és el 4, la baixada de l'enxaneta, tot just ara per arribar a temps l'aixecadora del Pilar, un 4 que va bé, que no té problemes, no té cap circumstància complicada. Entra ara l'enxaneta del Pilar de 6 central. El 4 va aguantant. Ha quedat un pèl obert a les rengles que van laterals del Pilar, però res que faci perillar en cap moment el castell, que es va dominant amb calma. Sortiran els dosos. I l'enxaneta d'aquest Pilar de 6, que ja dibuixa l'aleta. La xacodera ja també ha quedat sola. El Quim que agafarà Pilar, surten també ja els quarts del castell. I vinga, som-hi, només queda el terç per deixar-se anar del 4, perquè aquest Pilar quedi lliure del castell. Ara ho fa, surten terços, fora segons, 4-8 amb l'agulla carregat dels Castellers de Vilafranca. Comença la baixada de l'enxaneta. Pilar, que de moment s'aguanta bé, com sempre, solvent i tranquil. Aquest 4-8 amb l'agulla dels Castellers de Vilafranca que els farà tancar aquestes tres rondes de castells amb la tripleta vilafranquina descarregada. Recordeu, el 4 de 9 en folre, el número 9 d'aquesta temporada, el 3 de 9 en folre, el número 13, i el 4-8 amb l'agulla, el número 8 d'aquest any. Uns Castellers de Vilafranca que arribaran a Sant Fèlix, ara veurem el Pilar, havent descarregat tots els seus castells a plaça en les rondes castelleres, fins i tot els pilars. Veurem la repetició d'aquest 4-8 amb l'agulla dels castellers, aquesta magnífica imatge des de dalt d'aquesta pinya, d'aquest peu dels vilafranquins, d'aquesta l'entrada de l'enxaneta, amb aquest 4 treballat amb comoditat, amb tranquil·litat. Com diem, les rengles laterals, sobretot aquesta que queda a la dreta, potser un pèl més oberta, però, com diem, castell solvent, fàcil, carregat amb comoditat, sense problemes a la sortida de l'enxaneta, aquest Pilar que s'ha pogut descarregar sense problemes. Per tant, tenim ja el que és la ronda de castells, aixecant mans els de la jove Vilafranca, per tant, hi haurà un tercer castell de la jove, això anirà bé pels castellers de Vilafranca, que tindran temps de muntar el peu del seu Pilar abans amb aquest castell que aixecarà la colla jove. Xicats i Vilafranca, braços aixecats, a punt per enlairar el seu tercer castell. Com diem, han canviat l'ordre
amb els castellers de Vilafranca. Aquí veiem la carregada del pilar, d'aquest pilar de 6, del 4, 8 amb l'agulla, dels castellers de Vilafranca. Braços aixecats, pinya de 3, suposem que serà 3 de 7, el castell que aixecaran els de la jove de Vilafranca per tancar aquesta actuació, mentre seguim veient aquest pilar, aquesta repetició del 4 de 8 amb l'agulla. Suposem que ara veurem ràpidament la sortida dels terços i els segons, el 4 de 8 amb l'agulla descarregat dels castellers de Vilafranca. Segons a punt de tancar ja la pinya els castellers, sembla que de moment no aixecaran el seu castell. No sabem què és ben bé el que passa a la rotllana de la jove. A veure què és el que passa a la rotllana de la jove. Els castellers de Vilafranca, que no sé si faran dos, faran, no sé si faran pilar 7 o ja se'l guardaran per un altre dia, perquè veiem els verds amb pinya de dos pilars.